Soc en Rai Puig, aventurer i amant del mar. Després de recórrer mars i oceans per tot el món amb el meu caiac, ara navegaré la costa catalana en la cerca d'aventures, personatges, històries. Benvinguts a Gent de Mar. Estic just a la frontera entre Catalunya i França. En aquesta primera etapa navegaré des d'aquí fins a Port de la Selva, passant per Portbou, Colera i Llançà. És l'inici dels Pirineus, aquesta gran serralada que va des del Mediterrani fins l'oceà Atlàntic. És també l'inici geogràfic de la Costa Brava, la costa més salvatge de Catalunya. Tinc moltes ganes de retrobar-me amb vells amics, però també de conèixer noves cares, que de ben segur es convertiran en nous amics. Som-hi! El primer enclavament que em trobo al llarg del camí és Portbou, un dels pobles més aïllats i més exposats a les inclemències del temps. Una de les possibles teories de l'origen del seu nom és que prové dels vaixells de pesca d'arrossegament, que són popularment coneguts com a bous. I aquests vaixells trobaven refugi a l'abadia en dies de quan bufava la temuda tramuntana, l'inconfusible vent de nord. L'escut oficial de la vila així ho reflecteix. Estic sota les vies de l'estació de Portbou. És ben bé que Portbou és un poble ben especial. Hola, bon dia. Ets d'aquí? Sí senyor, de tota la vida, nascut a Portbou. Ah, molt bé. Escolta, acabo d'arribar amb el meu caiac, aquí. Molt bé. I sempre que penso en Portbou, penso en una terra d'exiliats, de fronteres... És així, veritat? Correcte. Pensa que tant a la Guerra Civil com a la Segona Guerra Mundial, del 39 i el 42, per aquí pel coll de Belitres varen passar 100.000 persones, tant en el sentit nord, cap al nord, com al sentit sud. Clar. I això, esclar, va ser una terra d'exiliats i de molta gent que passava per aquí. Escolta, i aquest monument que hi ha de Walter Benjamin, qui va ser exactament? Walter Benjamin va ser precisament un d'aquests que va passar de nord cap a sud, el 1940, perseguit per la Gestapo, Del nazisme. Correcte. I va passar per un camí que ve de Banyuls fins a Portbou, que està assenyalat, i la seva guia va ser l'Ixofico, i quan va arribar aquí a Portbou no el van deixar passar, perquè la seva intenció era anar a Barcelona, Lisboa i als Estats Units. Creuar la península. Correcte. Aleshores com que venia molt cansat i estava força malalt, en aquest sentit, patia del cor, el van dir que es quedés aquí a la Font de França, passar la nit, i l'endemà era mort. I què en saps de les històriques piragües Vasco? Correcte. Les piragües Vasco eren 3 germans, que es deien Vasco, que eren fusters. I en aquella època, estem l'any dels 50, 1970, aproximadament, tu no podies anar a comprar-te una piragua en un gran magatzem. Exacte. I els germans Vasco van idear una piragua que és a base d'un esquelet de fusta, de làmines de fusta, envoltada per lona, amb diverses capes de pintura. D'aquesta manera quedava impermeabilitzada. Doncs res, no et faig perdre més temps. Moltes gràcies pel teu temps, Vinga, que vagi bé. Passa bon dia. Vinga, adéu, bon dia.
Toca seguir el viatge, direcció Colera. Una de les màgies de navegar en caiac és accedir a racons que d'altra manera seria gairebé impossible. I've been waiting for this moment all my life, but it's not quite right. And this real is impossible, if possible, and whose blind word so clear but so unheard. Estic dins la cova d'en Xocolata. Diu la llegenda que un veí de Colera, del poble del costat, anomenat Joan Millàs, conegut com el Xocolata, venia aquí a dins a amagar el seu vi. És fascinant poder entrar a racons com aquest amb un caiac. I've been waiting for the silence all night long. It's just a matter of time to appear sad with the same old lazy eye, vexed to rest on you. Irene, Ei! què fas per aquí? Hola, Rai! Com estàs? Molt bé, molt bé. Escolta, què estàs fent per aquí? Doncs mira, estic buscant dofins. Buscant dofins? Sí. Caram, aquí n'hi ha? Tenim dofins aquí, sí. I sobretot el que es veu és el dofí molar, Ah, sí? que és l'espècie més costanera, el que és el típic gris més gran, Sí. la imatge que ens ve tots al cap Sí. quan parlem de dofins. I es pot veure tot sovint, no sempre, evidentment, s'ha de tenir una mica de sort, però el podem arribar a veure des del camí de ronda, fins i tot. Caram, si m'estàs dient que jo des del caiac podria veure dofins? Sí, podries tenir la sorpresa. De fet, aquest estiu han entrat diverses vegades a dintre la badia. Hòstia. Aquest any s'han acostat més a terra i sí, a dintre Garbet, aquí a l'illa, uns caiacs em van trobar, precisament. Sí. Escolta, tu vius a Colera? Sí. M'ho ensenyaries o què? Sí, home, i tant. Sí? Anem-hi? Doncs som-hi? Sí. Vinga, va. Quan estava preparant el meu viatge per la Costa Brava en caiac, de Colera era potser dels pobles que menys informació tenia. Tu per què creus que és dels pobles menys coneguts de la Costa Brava? Colera és dels últims pobles per la costa de Catalunya, després ja tenim Portbou, i Colera i Portbou sempre han sigut com, sí, els més racó, perduts, no? Un no? racó És com si s'acabés de llançar. Sí. Però, de fet, els que sempre hem estat aquí ho considerem com un valor, no? És com un petit tresor i... Home, l'entorn és brutal, Sí. Roset de muntanya. I és molt especial Colera, és molt petit, el poble en si és molt petit, Sí. però el municipi és gran. Si tu mires sobre el mapa, Sí, aleshores té molta natura. Clar. I el patrimoni natural de Colera és, per mi és un tresor. I què destacaries del poble en si? Del poble, bueno, és que jo te diria moltes coses. El que vulguis. És un poble familiar, és un poble molt tranquil, aquí és un turisme de sostenibilitat, no? De buscar natura, de buscar tranquil·litat. I aquest pont que he vist creuant el poble? Sí. Enorme. Sí, Colera té unes coses curioses. Sí. Un d'ells, el pont fet per l'Eiffel, el Sí. mateix de la Torre Eiffel, Ah, mira. i que va resistir les bombes de la guerra, no? Aleshores, és una de les coses, tot i que algú et dirà el soroll que fa, bueno, no? ja. Però realment... És peculiar, no? Sí. Després, bueno, les dues badies, perquè Colera té la badia en si, del Sí. poble, Sí, i la sí. badia de Garbet, que de fet des d'aquí Ara aniré es cap allà. veuen. Aquí és un dels punts també estrella del camí de ronda, perquè pensa que aquí tenim un camí de ronda preciós des Sí. de la fi del món que en diem nosaltres, tota la rovellada, Sí. camí de ronda superbonic de fer, i segueix per aquí dalt i et trobes aquí, no?, amb aquestes vistes i aquests canons Espectacular. que per nosaltres sempre, ja des de petits, ens evocaven a les llegendes de pirates, no? De pirates i Sí, sí, sirenes sí.
i realment és això, et recorda aquells temps en què la part de mar, clar, era la perillosa, no? Clar. Perquè realment hi havia atacs de pirates en aquelles èpoques i això ens recorda realment l'època dels pirates. Doncs m'encanta el teu petit paradís. Moltes gràcies, Irene. A vosaltres. Gràcies. Segueixo la ruta tot passant per la badia de Garbet. Un dels elements més destacats d'aquest entorn són precisament les vinyes que es troben totes a la vessant nord de la badia, protegides de la tramuntana. És una explotació vitivinícola de 12 hectàrees de vinya, que produeix un vi d'excel·lent qualitat. Per aquest indret hi van freqüentar personatges com Salvador Dalí i Josep Pla. Quina sorpresa! Estic aquí amb membres del Club Pagalla Cap de Creus. Ei, nois, cap on aneu? Doncs mira, hem quedat aquí un grup d'amics del club i estem jugant una mica aquí. Fem una mica de roques, passos i ja està. Ah, molt bé. Passem una estona. I des del Club Pagalla, quins valors o quins objectius perseguiu? Nosaltres el que procurem és integrar-nos a l'entorn sense malmetre'm. Formar part d'aquest entorn natural, que és el Cap de Creus i el Mar d'Amunt, i deixar-lo tal i com estava. És la gran cosa que té el caiac de mar, que és un medi totalment sostenible amb impacte zero. És la bicicleta del mar. Avui vespre faig nit a un dels principals ports de la Mar d'Amunt, Llançà, el qual em recorda moments viscuts. A l'endemà em desperto amb la mar agitada, degut al famós vent de la tramuntana. Prefereixo quedar-me a terra i descobrir Llançà i la seva gent. Llançà, amb el seu port pesquer protegit per l'antic illot del Castellà i amb la vila situada a 1 quilòmetre terra endins, està actualment molt condicionada per l'activitat turística i del lleure, però que alhora no renuncia a l'esperit d'una vila tradicional. La seva preciosa torre romànica de la vella església parroquial així ho demostra. Ei, bandido, Rai! Ei, Pau! Com estàs? Bon de temps, Molt bé, molt bé, molt bé. Vas bé o què? Sí? I descansar, fer un cafè. Molt bé. Quina il·lusió trobar-te, I tio. tant. Estava pensant, me'l trobaré segur. Mira, hosti, d'Albert Felip, com vai? Bueno, com Escolta, vas? Pau, et volia preguntar, des que he arribat a Llançà, s'ha ple de caiacs a tot arreu. Sí. Cada vegada n'hi ha més. És com una meca, Llançà. I no només pel caiac, sinó els runners, ciclistes... Què té Total. Llançà? Què té? Bueno, ja ho saps, tenim les muntanyes, el Pirineu que arriba a mar, tot està ple de senders per poder caminar, i clar, el paisatge per fer amb el caiac és una passada, molts esculls per la gent pugui passar, les badies protegides, Sí, sí. i aquí hi ha molt d'ambient. Ahir em vaig trobar els del Club Pagalla. Sí, saps que l'any que ve ja fem 20 anys, tio? 20 anys. 20 anys, una passada. Caram, de I veritat. hi ha molt d'ambient, i el que deies, vull dir que hi ha molts grups diferents que surten, vull dir, nosaltres ja també fa 22 anys que hi som, Sí, eh? imagina't.
Vull dir que molt bé, molt bé. És un entorn natural brutal. Molt bo. Brutal, Vistes al Cap de Creus... Jo no estic ben enamorat, jo ho sé. Ja ho sé. Escolta, anem a fer una volta pel poble. Sí, mira, m'agradaria presentar-te alguna gent interessant. Ah, sí? Ja veuràs. Gent de mar. Sí, ja veuràs. Va, anem-hi. Vinga, sí? som-hi. Vinga, va. Escolta, quina il·lusió de trobar-te, tio. Bueno, com va? Doncs mira, Rai, et presento en Carles Bros. Molt bones, Carles. Ell és el pintor del dic, del banc de peix, del mural aquell. Sí. Més gran del món, no, Carles? Bueno, segons el comissari que se li va encarregar aquest projecte, doncs la investigació que va fer és l'obra d'art més gran del món. I el que és segur és que al mig del mar segon. Que bo. I què representa, Carles? Bé, el dic de Llançà es va construir per trencar les onades per protegir el port de Llançà i com que era de color gris, que és de ciment, evidentment, i vaig creure que era oportú doncs, pintar-hi uns peixos, unes formes ovalades que representen peixos, per integrar aquesta mole de ciment doncs, a l'aigua. El paisatge. Al paisatge. I de fet ara s'ha convertit en un dels icònics de Catalunya, de la Costa Brava, podríem dir, i Llançà es distingeix quan passes per davant per aquest banc de peix, no? Aquest gran format. És curiós perquè jo crec que és una construcció horrorosa, perdó, i que ho puguis convertir, donar-li la volta amb una obra d'art i amb un homenatge als peixos, doncs sí, realment, quan navegues per aquí no passa desapercebut, això. Nosaltres ja saps que fem excursions. Sí, tant. Pensa que tothom s'hi fa la foto, I queda molt bé, i queda molt bé. Dona personalitat, no? Sí, sí. No es podia entendre Llançà sense això, ara, no? Sí, totalment. So I choke on the sun, and the days blur into the backs of my eyes on the things I've never. Ei, Santi! Ei, Rai, com estàs? Que guai veure't. Que guai, què fas aquí? Mira, aquí disfrutant la platja i escoltant el mar. Quin lloc més bonic, Sí. I acostumes a venir aquí, tu? Sí, les estius i... Ah, sí? Per què? M'agrada el mar, connecto molt amb el mar i em parla el mar. Et parla? Sí. Ah, sí? Sí. A veure, escoltem-lo. Sí. Que bonic això que et parli el mar. Sí. Molt bonic, Santi. Sí. Escolta, i t'animaries a fer un banyet amb mi, ara o no? És clar que sí. Porto tub i ulleres, anem a fer snorkel? Sí. Sí? Vale. Vinga, va, som-hi. Sí. Nadem per damunt d'extenses praderies de Posidònia, considerada un dels tresors del Mediterrani. No és una alga, sinó una planta superior amb arrel, tija, fulles i flors. Les restes de Posidònia a les platges són un signe de la bona salut del seu fons marí. Continuo resseguint el litoral de Llançà, cap al sud, sempre sud, vorejant el camí de Ronda, el conegut GR92, antic camí de Guaita, i també recorregut per senderistes i viatgers.
El caiac de mar és un esport que no contamina, no fa soroll i em propulso amb la meva pròpia energia. Però ningú diu que no puc fer servir el vent, així que som-hi! Finalment arribo al port de la Selva, que amb les seves cases blanques vora el mar em recorda els pobles grecs del mar Egeu. Ei, t'he vist aquí jugant a la badia Port de la Selva amb aquesta gran andròmina. Què és això? Què estàs fent? Això és wingfoil. Wingfoil? Wingfoil, sí. Nou esport que acaba de sortir ara fa molt poquet. Sí? I realment és que és molt divertit. Ah, sí? Està molta acceptació per part dels windsurfistes, kitesurfistes, gent del pàdel. Sí. Caram. Aquí Port de la Selva és un referent. Escolta, i Port de la Selva és molt conegut pels esports de vela, veritat? Sí. Per què? Què té d'especial? Bueno, tenim una bahia molt segura, tenim la famosa tramuntana molts de dies, tenim vents molt forts, també hi és molt segur, podem navegar aquí dintre i amb el wing doncs, podem anar amb les onades que venen des de França, sí. Podem baixar-les, deixar-la a la neutra i baixar d'empopada. Ah, molt bé. Caram. Sí. Doncs res, et deixo amb aquest trasto. Si vulguis aprovar-ho... Vindré a veure't, vindré a veure't. Vinga, gràcies, Continuo el meu viatge. Som-hi. Només arribar a Port de la Selva i ja em regalen un peix. Que bé, realment la gent de mar és bona gent. Guillermo! Adiós! El Port de la Selva llueix una de les façanes marítimes més ben conservades de tota la Costa Brava. Originàriament eren aïllades cases de pescadors, que vivien a Selva a Mar i altres pobles de l'entorn, però que degut al turisme s'ha independitzat, mostrant-se, encara avui en dia, com un petit paradís mediterrani. Turn me back into the bed I was when we met. I was happier then with no mindset. And if you turn to me like a girl takes to the wind. El caiac és una embarcació amfíbia que tant et permet explorar la costa com les muntanyes que l'envolten. Així que som-hi cap a dalt, que m'han dit que hi ha unes vistes espectaculars. You slang when you notice the stripes, the dirt in your thrice. Hope it's right when you die, old and bony. Dawn breaks like a bolt through the hall. Never should have called, but my head's to the wall and I'm lonely. Disculpa. Hola. Treballes aquí? Sí. Caram, quina oficina, no? I tant. No tothom pot dir que treballa en un edifici que té 1000 anys d'història. I els monjos benedictins, per què van decidir construir aquesta gran fortalesa, aquest monestir tan gran, tan majestuós, aquí dalt de la muntanya, tan lluny del mar, no? Bé, l'origen del monestir encara és un misteri. No sabem ben bé per què es va construir aquest gran monestir aquí, quin és el seu origen. El que sí que sabem és que tot el cap de creus, fins al segle IX, doncs hi havia moltíssimes cel·les monàstiques, molt petitones, esglésies amb 4 monjos, i precisament va ser la que hi havia aquí la que va tenir èxit, diguéssim, que algú en algun moment va dir ha de ser aquí i no en una altra banda.
i també a banda doncs, perquè és un lloc preciós. Sí, sí. I Sant Pere de Rodes va ser un monestir, una abadia, un lloc sagrat que atreia pelegrins, atreia molta gent, i és molt comú en tots els llocs sagrats que estiguin situats en llocs preciosos. I no em diràs... I tant. Mira, Aquest no vinc en és- caiac des de Portbou i des de mar el veia sempre aquí dalt i era com que donava molta personalitat a l'entorn. No? Sí, sí, sí. No podia entendre aquest lloc sense aquest monestir. Estan integrat dins la muntanya, sembla que sigui forma de la muntanya mateixa. Doncs res, et deixo, vaig cap a dalt. Molt amable. Moltes gràcies. Encantada. Perfecte. I si hi ha res, aquí estem. Molt bé, gràcies. Adéu. Que vagi bé. Ei, Pons! Ei, com anem? fas? Molt bé, per aquí Què tal? dalt. Tot bé. Què estàs fent? Mirant ocells per aquí, a Sant Ah, sí? Salvador. Mirant migració d'ocells. Ah, mira. Sí, sí. Doncs conec diversa gent que els encanta veure aus, no? I estan sempre amb els binocles. Què us fascina d'aquesta activitat? I que ens fascina el fet que els ocells són animals migradors, que es mouen llargues distàncies, sense caiac, sense bicicleta, sense cotxe, sense vehicles, i fan migracions apassionants. Van des del nord d'Europa fins a l'Àfrica, i a més també són molt diversos, n'hi ha tots els hàbitats. En tens alta muntanya, arran de mar, ocells marins, en boscos, a la plana, són molt diversos, i a més el fet de que, com que viatgen, a vegades apareixen espècies que són imprevisibles en un lloc. I això té molt atractiu. Sí. Que interessant. Escolta, i ara amb el meu viatge en caiac continuaré i m'endinsaré a aquest gran paradís que és el Cap de Creus. Per què és tan especial per molts de nosaltres? Què té aquesta terra? És una meravella que ho té tot. De fet, ara mateix estem al lloc objectivament més bonic del món, no t'ho pots imaginar, no? A veure que algú vingui a rebatre que això no és el lloc més bonic del món. Tens aquesta vista de la Badia de Roses aquí, la mar damunt, Cap de Creus, l'Albera i la Balmeta allà. És espectacular, tens patrimoni natural, aquest paisatge, tens aquí sota mateix Sant Salvador, Santa Helena, un monestir, tens patrimoni medieval i un paisatge immillorable, no? Jo penso que és un lloc que ho té tot, té història, té patrimoni, té natura i t'atrau molt, és un lloc que té energia, energia, sí, i tant. Doncs res, me'n torno al caiac. Molt bé, Moltes remar, gràcies. perfecte. Vinga. He viatjat per llocs com Papua, Groenlàndia, Patagònia o Alaska, però he de reconèixer que fer-ho ara per la nostra estimada Costa Brava està sent un viatge exterior-interior fascinant, que m'està removent alguna cosa. I és que, tal com deia Carlo Goldoni, un viatger savi mai menysprea el seu propi país.